busca mostrar la feina que feu en les ONGs i la feina que fan persones amb uns valors de justícia social, solidaritat i de drets humans. Tot el món de la solidaritat i de la cooperació li costa molt de sortir amb imatges a les bones notícies, li costa molt de sortir a dintre dels mitjans de comunicació. Des de l'Ajuntament de Barcelona, per recolzar la proposta que ens fa Tots per Tots, la proposta que ens fan des de Comràdio, és també per poder donar sortida a aquest molt bon material, en molts dels casos, que moltes ONGs, a nivell petites ONGs, a nivell de projectes de barri, de districtes, moltes vegades també necessiten de trobar aquests espais per treure els seus materials. En el col·legi fa un parell d'anys vam signar un conveni de col·laboració amb les federacions d'ONGs de pau, desenvolupament, drets humans i voluntariat social. Un dels apartats que busca és aconseguir més espais en els mitjans de comunicació per tal que les ONGs puguin mostrar i puguin ensenyar el que fan. Quan expliques que la solidaritat és un dels 3 objectius d'una programació convencional generalista de ràdio, no us negaré que hi ha molta gent que s'estranya. Nosaltres ens volem dirigir a un públic precisament universal i creiem que com a servei públic de comunicació és la nostra funció i la nostra missió donar visibilitat a aquesta realitat que hi és. El que passa és que a vegades no troba paradors, no troba llocs on mostrar-se. Però si hi ha un buc insígnia, a través de la història de l'emissora ha estat, sens dubte, el Tots per Tots. Avui sigui el punt de partida d'aquest cicle que pràcticament ens portarà a trobar-nos durant tot un any per seguir visualitzant i seguir compartint aquests continguts que heu elaborat. Hem de millorar la qualitat dels nostres projectes, però també la qualitat de la manera com li tornem a la gent la devolució del que estem fent del que esteu fent sobre el terreny.